La programació educativa per a aquest proper curs, com no podria ser d'una altra manera, està marcada per la situació generada per la pandèmia del Covid. Des del Museu Arqueològic de Sant Fornés ens posam en el servei dels centres educatius per tal de fer tot allò que ens sigui possible per acostar-vos el patrimoni arqueològic i la prehistòria de les Illes Balears. Per això, la programació educativa preveu diferents modalitats de visita per tal d'adaptar-nos a les diferents realitats i necessitats que cada centre pugueu tenir, sempre posant la salut dels infants i dels seus mestres en primer lloc i respectant totes les mesures de prevenció recomanades per les autoritats sanitàries. En aquest sentit, vos oferim passar una jornada a l'aire lliure tot fent una excursió pel Pla de Mallorca. Farem una ruta de senderisme des del museu fins al jaciment de Sant Fornés, aprenent les característiques de l'entorn natural i etnològic de la Mallorca rural. Finalment arribarem al jaciment de Sant Fornés, on descobrirem tots els seus secrets. D'altra banda, us oferim també la possibilitat de que sigui el museu qui visiti el vostre centre educatiu per tal de donar-vos a conèixer la prehistòria balear de la manera que us sigui més còmoda. Fins i tot, us podem visitar de manera virtual a través de l'ordinador i fent servir diferents plataformes de streaming que ara estan tan de moda. Com veieu, no ens aturam i seguim treballant per oferir-vos una cultura segura. No dubteu en contactar-vos per obtenir més informació. Moltes gràcies!